La vida després de la mort d'un arbre. La mort es pot definir com una transició de la matèria, la frontera d'un ésser viu que col·lapsa i torna a l'estat material original. Els arbres i les plantes s'escapen dels nostres termes lingüístics i culturals. No tenen ni peus, ni cap, ni braços, ni ulls, per la qual cosa se'ns complica tractar i pensar en aquests com a éssers vius. La majoria de les plantes basen les seues estratègies construccionals en l'autocolonització d'una plàntula que comença sent independent i creix indeterminadament fins a aconseguir la grandària necessària per a la seva supervivència. Arriba un moment en què les cèl·lules es diferencien, adquireixen el compromís de realitzar una funció. Un dels fets més impressionants de les plantes és la capacitat que tenen els arbres per combatre el perill. Els arbres són estàtics, per la qual cosa requereixen de certes estratègies, com la compartimentació per fer front a les amenaces. Aquest procés consisteix en crear una estructura amb la funció d'aïllar una zona danyada. Els arbres, malgrat totes les tàctiques de defensa i supervivència, solen morir a causa de malalties i factors externs, encara que també poden morir de vells. El que suposa la mort de l'arbre és la creació d'un nou hàbitat per a la vida silvestre. La fusta, que durant la vida de l'arbre era el xilema i s'encarregava del suport i del transport d'aigua i minerals, pot arribar a persistir durant centenars d'anys i proporcionar una gran multitud de microhàbitats únics en un bosc. Cal destacar que la mortalitat dels arbres permet la proliferació d'espècies i, a més, també modifica el seu entorn immediat. Després de la mort de l'arbre, comença la descomposició gradual dels teixits de la fusta. Alliberant nutrients al sòl, i els seus nutrients podran arribar a noves cèl·lules, donant pas als bacteris, fongs i altres animals. Una volta creat un nou microhàbitat, representants de tots els grups taxonòmics de vertebrats utilitzen els productes del procés com refugis, amagatalls o inclús aliment. El desconeixement de l'important paper de la fusta resultant de la mort d'un arbre pot suposar un greu problema. Se subestima la seva funció en els boscos i es tendeix a eliminar-la per evitar el risc d'accidents, incendis, plagues o per un ús purament comercial, sense saber que es tracta d'un element fonamental per al funcionament de l'ecosistema. I, al contrari del que es pensa, on s'ha produït la mort de l'arbre no ha fet més que començar la vida.